Bona nit. En plena campanya electoral, dissabte es va celebrar l'acte unitari de Junts pel Sí, Súmate i la CUP Crida Constituent. A més dels parlaments dels regidors de l'Ajuntament de Cardedeu, l'acte va comptar amb la visita de Manel Bueno, coordinador de Súmate al Vallès Oriental. El domini.cat, també parlarem d'això, ha celebrat aquesta setmana el seu 10è aniversari. Veiem ara les imatges d'aquest acte unitari que comentava de dissabte a la plaça Joan Alzina i que, de fet, obrirà el Cardedeu informatiu d'avui. I, com deia, parlarem també de l'aniversari del domini.cat, que ha celebrat aquesta setmana el seu 10è aniversari. Parlarem amb el periodista tecnològic Albert Cuesta per valorar aquesta data que alguns consideren com el dia de la declaració d'independència digital de Catalunya. I també parlarem de que l'activitat de l'espai artístic L'Estació és allà torna a agafar el ritme. Des de divendres s'hi pot veure la nova exposició de l'artista multidisciplinar David Invernon. I avui tindrem al Cardedeu Informatiu a l'Enric Oliver, alcalde de Cardedeu, per comentar els seus 100 primers dies en aquest càrrec. Comencem. Ho dèiem just començar, Junts pel Sí, la CUP i Súmate han fet aquest dissabte un acte unitari a Cardedeu. Els representants de les diferents formacions polítiques han explicat els seus motius per lluitar per la independència de Catalunya. Manel Bueno, coordinador de Súmate al Vallès Oriental, va defensar el desig independentista d'aquells fills d'immigrants d'arreu de l'estat espanyol. I la llibertat nacional. Cardedeu ha rebut la visita del coordinador de Súmate pel Vallès Oriental. En un acte unitari d'aquesta formació, Junts pel Sí i la CUP, Manel Bueno ha dit que la independència és necessària per poder tenir un país que garanteixi serveis socials. Necesitamos más recursos para que nuestros mayores vivan con dignidad, porque no puede ser que Cataluña seamos la comunidad autónoma que la gestión y que el coste de nuestros ancianos en las residencias sea el más caro de España, simplemente porque no tenemos los recursos que tenemos que tener. Per Bueno, tenir aquests recursos permetria també millorar les polítiques d'ocupació. Bueno ha explicat que ser fill o net d'andalusos o extremenys no està en contradicció amb voler una Catalunya independent i que això no significa trencar amb Espanya. Seguiré estimant, seguiré dient que soc mig andalús i fins i tot seguiré dient que m'estimo a Espanya. Més faltaria. Ara, somos españoles, pero queremos la independencia de Cataluña para mejorar nuestro país. Míriam Nogueras, de Junts pel Sí, creu que la independència és necessària per tal de poder viure en un país millor. Perquè necessitem un país amb les seves eines per poder fer les polítiques socials que aquest estat del benestar necessita. I necessitem un país que ens pugui garantir les pensions. I un país que té un deute del 100% del seu PIB no ens pot garantir ni les pensions ni gairebé res. De forma il·lusionada deies això, no? El 27 de setembre és la il·lusió contra la por, és el pensar en favor de tots i per tots i per tot el país, més que no pas doncs, a la contra de ningú, és el sí contra el no, és el anar endavant contra el anar enrere i per això doncs, estem aquí, no? Per això estem Junts pel Sí i per això diumenge doncs, decidirem que sí. El líder local de la CUP, Benet Fuster, adverteix que si no hi ha independència no hi haurà canvis. En tot cas, per nosaltres la independència és una oportunitat per canviar-ho tot. Ho hem dit moltes vegades, per tant, la independència no és una estació d'arribada, el 27S tampoc no s'arriba enlloc, sinó que el 27S és una oportunitat per obrir molts canvis. La independència és un d'ells, però també molts altres canvis polítics, econòmics i socials, per canviar-ho tot. En acabar els parlaments, el grup Les Xatis han posat el toc musical amb una mica de rumba catalana. Els catalans residents a l'estranger tenen fins al proper 23 de setembre per fer el seu vot per correu certificat. Queden just dos dies per aquesta data i des del Xangai, alguns catalans encara no han rebut les paperetes per poder votar. És el cas de la nostra companya Júlia Pujol i també d'en Jordi Rei, que desitgen poder participar a les eleccions d'aquest 27S des de ben lluny. És la primera vegada que en Jordi i la Júlia voten des de fora de Catalunya. Han dut a terme tots els procediments necessaris sota termini, però encara no han rebut les paperetes a la seva bústia. Tenen fins al 23 de setembre, l'últim dia, per fer el vot per correu certificat. Per les experiències d'altres catalans que han trobat a Xangai, no tenen moltes esperances. Cada cop queda menys temps i cada cop que et vas fent més escèptic,
a més, és el primer que votem des de l'exterior nosaltres, però altres catalans amb els que parlem, que han votat altres vegades des de l'exterior, ens comenten que acostumen a no arribar a temps. Seria una frustració molt gran. Són les eleccions més transcendentals de tota la història de Catalunya i seria molt dur no poder participar-hi, per més sobretot sense saber quin és el motiu que ha causat que no puguis participar, perquè està clar que si no votéssim seria perquè no han arribat les paperetes, però no sabem per què no han arribat. La parella de catalans revisen diàriament la seva bústia i no són els únics a Xangai que fan aquest gest cada dia esperant novetats. Aquests dies hi ha força polèmica sobre el tema de vots i escons de cara a les eleccions d'aquest diumenge. Hi ha qui diu que, com són eleccions, s'han de comptar escons i d'altres no veuen clar que, volent fer una lectura plebiscitària, no es comptin els vots. Per això hem volgut parlar-ne amb un expert, amb el politòleg de Cardedeu, Marc Sant Jaume. Després de les eleccions al Parlament de Catalunya el 27 de setembre, alguns partits de gaire independentista ja han dit que si sumen forces comptant escons, per molt que els vots no els donin la majoria absoluta, continuaran el procés sobiranista. El politòleg Marc Sant Jaume entén que si aquestes eleccions s'han plantejat com un succedani d'un plebiscit, el que s'haurien de comptar són els vots. Sí que és cert que si aquesta majoria de vots, d'escons, és justa i no hi ha la majoria de vots, doncs bé, la legitimitat, per exemple, per fer una declaració unilateral d'independència, doncs és molt més difícil d'explicar en l'àmbit internacional que si sí que es té una majoria molt àmplia de vots. De tota manera, creu que una majoria de diputats al Parlament sí que estaria legitimada per continuar un procés d'autodeterminació per Catalunya. Seria estrany, per exemple, abandonar el camí del dret a decidir i de continuar el procés sobiranista malgrat tenir una majoria de diputats. No? Això a mi em sembla que fins i tot també des de l'estranger tampoc s'entendria, no? Si hi hagués una majoria independentista al Parlament, que no es busqués la manera, doncs, o de que s'acabi fent un referèndum o de que es despleguin les mesures necessàries per fer una Constitució catalana i definir una ciutadania catalana en un àmbit molt més, en un marc molt més sobirà. Sant Jaume afegeix que dins l'estratègia independentista hi ha molts matisos, que seran els que definiran el full de ruta del vessant sobiranista després de les eleccions. I no abandonem encara la temàtica de les eleccions, que és sens dubte la gran cita d'aquesta setmana pels catalans. Dos companys de Televisió de Cardedeu han sortit al carrer per conèixer i preguntar la intenció de vot d'alguns dels nostres veïns. Hem de dir, però, que molts enquestats han preferit mantenir en secret la seva tria per les butlletes d'aquest diumenge. El Partido Socialista, pues porque quiero una Cataluña y en general una España con menos ladrones, con gente más honrada que aquí en Cataluña y en el resto de España no la hay. Y me gustaría votar pues en contra de toda esta gente. ¿Qué era? El Junts pel Sí, porque es interesante. Es una obligación. A ver si fem fora el del PP. Són unes eleccions realment molt importants, es decideix el futur del país, no tant per qui governarà, sinó el que s'està decidint. El tema és com un referèndum que no ens han deixat fer i és important. Això és privat. El que sí que tinc clar són els que no aniré a votar, que són els de dretes. Junts pel Sí. Perquè crec que és el que s'ha de fer, tenim una possibilitat de decidir coses i crec que tenim la responsabilitat de participar en el procés decisori del país. Segurament el CiU. Jo segurament votaré el Sí, bueno, perquè crec que s'ha de votar. Totes les eleccions són democràticament per anar a votar. És una cosa molt bona que hi ha. Doncs perquè crec que és un bon moment per aprofitar tot el tema del procés i vull que Catalunya sigui independent i per això aniré a votar. Tinc dubtes entre Junts pel Sí i la CUP i encara no ho he acabat de decidir. La CUP, perquè crec que és un moment molt important pel país, i no només pel país, sinó per les persones que hi viuen. Sí, bueno, de fet ja he votat, perquè havia de ser fora, però al final ens quedem, però ja. Ho dèiem a l'inici de l'informatiu, avui ens acompanya l'alcalde de Cardedeu, Enric Oliver. Bona nit, i gràcies per venir. Molt bona nit, moltes gràcies a vosaltres.
Enric, ho dèiem, al principi ja han passat més de 100 dies d'aquest nou equip de govern de Cardedeu que tu encapçales des de l'alcaldia. I començo amb una pregunta que et deuen haver fet molta gent des d'aquesta nova etapa, que és com estàs? Avui. Avui i sí, durant aquests dies. No, és que dic avui perquè és una mica canviant, l'estat d'ànim és una mica canviant. El que sí que puc dir és que no he pensat en cap moment què hi fas aquí, no hauries d'haver-t'hi posat. Això no m'ha vingut al cap. Però sí que és cert que hi ha moments en què estic content i il·lusionat i esperançat i amb moltes ganes, i algun altre moment que tens alguna baixada de moral i penses que potser no podràs arribar tot el que voldries, i això et fa una mica, et posa trist. Vull dir que canvia, segons el moment. Pel mateix dia de la investidura, quan et vam acompanyar en aquell petit recorregut corrents per Sant Hilari, ens deies que tenies un cert neguit per tota la responsabilitat que et venia i per no poder estar a l'alçada, o la por aquesta de no poder estar a l'alçada. De moment, estàs a l'alçada? A veure, ho intentem estar a l'alçada, però és que és realment complexa, perquè com que hi ha molts àmbits i moltes tecles, segur que en algunes s'hi està a l'alçada prou, i en alguna altra gens, no? En quina no? No, clar, hi ha àmbits en què professionalment no t'hi has dedicat o que habitualment no has coincidit, i clar, hi ha uns tècnics que han treballat professionalment i segurament hi han dedicat part de la seva vida, i clar, evidentment hi ha gent que està molt per sobre de tu, que per altra banda és el que ha de ser, no hi ha res més a dir. Per tant, esclar, hi ha coses que un se sent còmode afrontant, les altres amb què n'ha d'aprendre molt, i amb això estem també. Ah, doncs a veure si aquesta és una de les que et sents més còmodes. Un dels temes que se sentia parlar en campanya és la unificació dels parcs Pompeu Fabra i part dels Pinetons. Volem saber com està aquest projecte i quines intencions hi teniu amb aquell espai. Avui parlàvem precisament i fèiem una mica d'escenari, I certament el parc Pompeu Fabra i Pinetons era un dels nostres projectes estrella, però no depèn només de la voluntat del govern. En aquest cas, quan dèiem nosaltres, especialment Esquerra Republicana, ara val a dir, i ho he dit moltes vegades, que per nosaltres ja som una sola cosa, era un dels nostres projectes estrella, però falta un desenvolupament urbanístic per poder endegar aquesta unificació real, no? I això no serà demà i no serà per la primavera de l'any vinent. Però serà, nosaltres creiem que serà, però tot té un procés. El que passa que sí, que d'aquí fins a que això acabi sent un únic parc, podem fer moltes actuacions i tenim ganes de fer moltes petites actuacions en els àmbits perquè ja llueixi ràpidament i en pugui gaudir tothom. Al darrer ple ordinari, que va ser el mes de juliol, l'equip de govern va rebre 30 preguntes per part de l'oposició, inclús més. L'equip de govern, quina valoració en fa d'aquesta actitud, dels grups de l'oposició? Ens va sorprendre la quantitat, per la quantitat. I en algun cas també ens va sorprendre que es fessin preguntes sobre qüestions que pròpiament no ens afectaven a la nostra acció de govern. Amb la qual cosa també semblava que es preguntava per herències, bàsicament, no? A veure, dit això, també és ben cert que, especialment quan hi ha un govern en majoria i que, per tant, vol dir que som a cuina diàriament i potser altres companys regidors no estan assabentats, tenen tot el dret i l'obligació, diria jo, de voler saber i que se'ls expliqui. I, de fet, jo després, reflexionant amb les preguntes, em va donar la sensació que fins i tot les contestàvem, i parlo segurament per mi personalment, molt dirigit a la persona que en concret me les feia, quan en realitat ho haig d'entendre com una representació ciutadana, i procuraré també, d'alguna manera, respondre al cardedeuenc. No només aquí me la fa, perquè entenc que representa molta gent, i al final, escolta'm, si la fa, la seva llibertat està, i tampoc valoraré per què es fan o no es fan. Home, la quantitat va sorprendre, però es van contestar totes i van quedar algunes que es van fer in situ, que provarem contestar-les dijous, que hi ha ple.
Doncs bé, just això, una de les qüestions en les que s'ha insistit i que potser costa no personificar amb qui les fa és el referent al tema del casino, que segurament et tocarà aquest dijous respondre a les preguntes. Llavors, avança'ns una mica. Sí, no, deixa'm dir-te una cosa abans de contestar el tema. És difícil, o una de les qüestions que em costa personalment és entendre els mecanismes. Jo no he estat mai a l'Ajuntament. Mecanisme oposició-govern, i també entenc que especialment quan el govern és en majoria, l'obligació del govern de fer partícip, de transmetre, d'informar, i això en el dia a dia costa perquè estàs amb els deures, no? I potser s'oblida. És una temàtica que em costa saber com fer-ho, però a mi que em preguntin, per mi és fantàstic. I si em pregunten no només a ple, sinó anteriorment, també. I procuraré també que no hagin de preguntar tant i poder informar. Però és una qüestió que és una dinàmica complexa, per mi, perquè no desconec les mecàniques. Tema I casino. Em preguntaves... Tema casino. La solució no la tenim. També és una herència, eh? També és una herència. No és una qüestió que sigui nouvinguda, sinó que ja és una història llarga. A mi m'han vingut a veure veïns. Jo haig de dir que respecto profundament el sentit del veïnatge que això és en quant a les activitats. Perquè aquí hi ha moltes variables. Tampoc t'ho explicaré del tot, perquè m'agradaria també en el plaer deixar-me alguna cosa per explicar... Pels efectes sorpresa. No per l'efecte sorpresa, en absolut, sinó perquè entenc que també és el lloc on primer tinc que desenvolupar-ho. Però el tema és que hi ha un efecte propietat i ocupació que l'Ajuntament de Cardedeu aquí no hi pot entrar, perquè segurament hi estaríem d'acord. Vull dir que segurament el fet en si de l'ocupació d'un espai que està en desús i que pot servir per unes finalitats concretes, cadascú tindrà la seva opinió, però si hi ha una propietat que no ho defensa, a més, com és el cas, què hi hem de dir? Això enverina una mica la resta de situacions, perquè, clar, tampoc ho solucionarem amb dinàmiques policials o de restricció administrativa, perquè... les proves és que estem aquí i d'això i per aquest camí no s'han solucionat. Haurem de buscar altres alternatives i estem pensant, perquè com he dit, volem donar tranquil·litat a les nits a algun veí, però alhora també creiem que el casino compleix una funció i creiem que la seguim complint. Veurem com ho gestionem. Intentarem ser imaginatius al respecte. I a la façana de l'Ajuntament, canvi de tema, encara llueix l'estelada sense rastre, evidentment, de la bandera espanyola. El requeriment judicial, recordo, que vau rebre, exigia saber quin és l'òrgan responsable legal per penjar-la, el qual vau respondre que la responsabilitat és de la Junta de Govern. Fa unes setmanes us informàvem d'això i estàveu buscant una solució per donar una resposta definitiva, per dir-ho així. No ens han preguntat res més. No ens anticiparem. Vam contestar el requeriment judicial. Hi ha instàncies i procediments judicials que van molt lents, d'altres que van molt ràpids. Jo crec que aquest, si va normal, anirà lent. Esperem que no sigui un procediment que s'engoixi per acabar molt de pressa. Quan ens contestin, quan ens requereixin alguna cosa més, farem. Complirem en contestar el que se'ns pregunti. Bé, i l'activitat de l'Ajuntament, òbviament, no només va marcat per temàtiques purament locals, sinó que a vegades hi ha conflictes o iniciatives a nivell nacional que també cau a sobre. Què es farà des de l'Ajuntament de Cardedeu davant la crisi humanitària dels refugiats, de les persones refugiades? Evidentment, crisi i drama, el que tenim avui, amb causes també que per analitzar i que suposo no serà Cardedeu qui ho faci, però també manifestacions explícites en aquest sentit creiem que s'han de fer sempre. De seguida que va haver-hi el primer boom i la gent ens va preguntar, jo haig de dir que hi ha molts cardedeuencs i estic orgullós d'això, que em consulten, que em pregunten, que m'han enviat correus electrònics, que m'han parat pel carrer dient
Nosaltres ja estem actuant. Ho hem vist per Twitter, també. I molta gent, la veritat és que molta gent. El que passa que també la realitat ens ha desbordat una mica, en el sentit de que nosaltres volíem fer una manifestació d'intencions i alhora també ens quedava, de seguida veiem que ens quedàvem curt només en fer manifestacions. I llavors vam entrar en una dinàmica que cada dia un ajuntament treia una publicació o un manifest o entrava una moció, de manera que també cada dia estàvem canviant una mica la possible moció o la nostra manifestació. Nosaltres, finalment, vam veure'ns gairebé obligats perquè se'ns requeria fer una manifestació d'Ajuntament i al ple ha entrat una moció que s'hi han sumat tots els grups de l'oposició. El Partit Popular no hi era a la comissió informativa i, per tant, no sabem què farà dijous, però la resta sí que s'hi han sumat. Hi haurà una moció i a partir d'aquí el que farem, tenim la regidora Laia Muñoz, que és experta, a més, en immigració, que entomarà el tema adequadament i Cardedeu hi serà, sens dubte que hi serà, com en altres ocasions, vull dir que no tinc cap mena de dubte que hi serem. El com, la veritat és que no és una qüestió que puguem decidir personalment o municipalment, sinó que també una mica a la xarxa que es pugui estar creant, seguint les indicacions supramunicipals, però Cardedeu hi serà i la seva gent hi serà llargament, llargament. Enric, i saps que no podem tancar aquesta entrevista sense treure el tema de les eleccions d'aquest diumenge. Si vols, et formulo la pregunta entre dues parts. Què creus que passarà i què vols que passi? I si creus que al final de la nit tindràs motius per celebrar. El que vols que passi crec que és, no cal, més evident. Un dels motius de presentar-me jo a l'alcaldia també era per afrontar aquest repte, no només intentant facilitar en la mesura del possible que això segurament és més fàcil, doncs, aquest trànsit des d'aquests dos o tres mesos, sinó que pugui venir en el futur, també la implicació personal en aquest sentit. Aquest era un dels motius de pes de ser-hi, no? Per tant, el que vull que passi queda clar. I el que crec fa por. Jo estic, això de les enquestes no me'n crec ni una, i miro al voltant i llegeixo una mica la realitat o el que crec veure i es va molt just. Jo crec que es va molt just. I aquests quatre dies que queden haurem de fer un esforç per captar un a un, o cinc cada un, perquè aquí està la clau de l'última setmana. Setmana intensa, doncs. Setmana intensa i esperar a celebrar-ho. Em consta que l'ANC, que està reunida avui, té ganes de fer algun tipus de celebració al Centre Cultural. No sé on, no sabia on exactament, amb una pantalla, amb un seguiment de resultats. I esperem, jo desitjo molt, molt, molt que podem celebrar. Doncs ens trobem diumenge seguint els resultats de les eleccions. Gràcies per ser aquí, Enric. Moltes gràcies a vosaltres. I així una mica per lligar aquesta entrevista amb la següent notícia que vindrà ara, l'Ajuntament de Cardedeu, al seu web, té un apartat de govern transparent, així fomentant doncs, les eines de transparència de l'equip de govern, una web que és www.cardedeu.cat. Doncs fa 10 anys aquesta web, tal qual, així amb aquest nom, no podria existir, perquè aquesta setmana el domini .cat ha fet justament això, 10 anys, aquest aniversari, però té dues dates. La primera és el 16 de setembre del 2005, quan l'organisme internacional ICANN va concedir el permís de la Fundació .cat per engegar aquest domini. Alguns consideren aquest dia, de fet, com la declaració d'independència digital de Catalunya. La segona data serà el 23 d'abril, el proper Sant Jordi, celebrant que els primers dominis van començar a funcionar oficialment. 13 de cada 100 webs que es creen a Catalunya ho fan des del domini .cat, convertint-lo en el tercer domini més utilitzat, per sobre el .com i el .es. A diferència del que passa amb altres noms de domini, tant aquests que dèiem com d'altres països, que s'estan estancant el nombre de registres, és a dir, que tothom que té un domini ja, que vol tenir un domini ja el té, els registres de .cat van clarament a l'alça i en aquests moments estem ja de l'ordre de més de 92.000 dominis .cat registrats. Utilitzar el .cat com a domini no comporta cap avantatge ni inconvenient tècnic. Les persones i empreses que el trien ho fan per manifestar la seva catalanitat. La Fundació .cat només autoritza, concedeix dominis .cat, només els permet registrar a les persones o les empreses que dins del seu contingut web hi hagi una proporció significativa amb idioma català o bé que parlin de Catalunya i el català.
.cat és un domini de tres lletres i no de dues com el .es per una qüestió tècnica vinculada a l'actualitat política del moment. Els dominis de punt de dues lletres estan reservats als estats. Doncs, si tu no ets un estat, tu no pots tenir un domini de dues lletres. Si en algun moment Catalunya arriba a ser un estat, no ens fem il·lusions de tenir el .cat, perquè el .cat ja el tenen els canadencs, però vull dir, segur que trobarem alguna manera. La salut del .cat és una prova més de la presència dels catalans a la xarxa, com també ho és l'èxit de la Viquipèdia o el Twitter en català. I ara coneixerem el cas de la Sifa, una refugiada que va fugir de la guerra de Bòsnia i actualment viu a Sant Celoni. Fa 20 anys d'aquell capítol que li va canviar la vida per complet. Us acostem a continuació la seva experiència gràcies als companys de Vallès Oriental Televisió. La Sifa es prepara un cafè a la cuina de casa seva a Sant Celoni. Fa una vintena d'anys que viu al poble amb els seus fills. Va arribar fugint de la guerra de Bòsnia. Explica que els ciutadans de Bòsnia mai van pensar que la guerra s'acabaria imposant. La gent vivia en pau i el conflicte els va agafar desprevinguts perquè no pensaven que arribés a esclatar. A partir d'aquell moment, per aquesta dona de Srebrenica, però que vivia a Sarajevo, la seva vida es va tornar un calvari. Y yo estuve viviendo 20 días en la guerra. Bueno, como sabéis, comenzó primero en Sarajevo y escondida en sótanos porque la niña tenía solo 3 meses. Y a través de esto, pues aparte de ser pequeña, se puso enferma y la tuve que llevar al médico porque caían granadas y todo, y, bueno, cuando la llevaba. Per salvar la seva filla, avui una jove en la vintena va decidir fugir. Bueno, para salir de país ha sido muy difícil porque no dejaban salir. Cada vez que veían que salía un autocar, pues lo tiraban granadas contra gente. Y tuve suerte para salir con último autocar que se había un poco calmado las bombas y tal, pues pudimos salir con un autocar que organizó un vecino para sacarla, solo mujeres y niños, los hombres no podían salir. Entonces fui yo con mi hija sola, nos fuimos hacia Macedonia, allí nos cogió Cruz Roja Internacional, y luego de allí, claro, yo me fui solo por eso, para salvar la niña con intención de volver, o sea, volver allí, porque yo se me quedó toda mi familia. De hecho, solo me pude despedir de padre de mis hijos porque mi familia vivía en otro pueblo y ni sabían nada de mí. Estuvieron 8 meses sin saber si estoy bien o estoy muerta. Me habían dado por muerta ellos. Entonces, en Macedonia, cuando llegamos, yo primero que pedí médico, sin nada más. No portava res, ni diners, i així es va convertir en una refugiada de guerra. Entonces, la historia fue que cuando empezó a pedir el gobierno macedonio ayuda de la Europa para ayudar con los refugiados porque estaban colapsados, fue casualidad que de España aceptaron 3 aviones y yo salí con el último y tenía preferencia tenían las madres con los niños enfermos. Entonces, como mi hija estaba enferma, pues me cogieron, ¿no? Y me arreglaron un pasaporte en grupo, o sea, 10 personas en un pasaporte, los que no tenían papeles, que yo no tenía nada, ni DNI, nada. La seva primera parada en terres espanyoles va ser a Vitòria. Allà esperava ser-hi només 6 mesos, però la guerra no acabava i necessitava trobar una llar per ser-hi una temporada més llarga. Y mi caso fue que una familia aquí de Cataluña, pues justo de aquí de San Celoni, pidió a esta organización SEAR que nos trajo a España, que ellos querían ayudar a una familia, como mucho que tenga 2 hijos. Entonces, como yo en Vitoria era la única madre que tenía solo una niña y éramos solas de familia, pues el ayuntamiento me recomendó que yo venga para aquí. Mentre estava a Sant Celoni, es va produir la matança de Srebrenica i la Sifa va decidir quedar-se a Catalunya per sempre i portar aquí la seva família. Lo mismo como están ahora haciendo con estos refugiados, traficando, o sea, pagando. Tuvimos que pagar un dinero para que él viniera, no ilegal. Pero claro, si te encuentras una situación así, desesperada, y ves que nadie te ayuda, pues te tienes que espabilar para salvar la vida de una persona, ¿no?
es lo que está pasando y esto los gobiernos tendrían que tener en cuenta y los altos cargos porque que no permitan que se trafique con las personas y de hecho lo están haciendo en público, o sea, lo están enseñando todo lo que están haciendo y se ve que no se toman ninguna medida, ¿no? Con esto, que creo que ninguna persona no merece vivir de estas maneras y que también no utilicen la gente como un negocio, porque la guerra al final acaba es un negocio y se tienen que responsabilizar y hacer los que pueden parar esta guerra porque la pueden parar, porque una catàstrofe natural no se puede parar, pero una guerra se puede parar. La Sifa, que no ha pogut enterrar ni el seu pare ni els seus germans, acaba el seu relat amb una reflexió, fruit de la impotència, la tristesa i la indignació. Un niño no se merece que le maten porque a mi hermano le mataron con 15 años, o sea, le fusilaron directamente. A mi padre le he encontrado solo 3 huesos después de 20 años. Mi hermano, otro con 21 años, tampoco, no lo he encontrado nunca. Y creo que si hubieran hecho cuando tenían que haber hecho, igualmente han hecho lo que han querido, han repartido país como han querido. Entonces aquí llega a una conclusión que parece ser que querían matar, mientras maten más personas es mejor. Començar el curs escolar és tota una aventura i encara ho és més si ho fas en un nou país molt lluny de casa. És el cas de la Mot i la Camille, que venen des del Quebec. Elles estudiaran a l'Institut Raspall, un dels únics 120 centres de Catalunya que reben visita del Canadà. Diumenge la Camille i la Mot arribaven a terres catalanes. A la seva arribada les esperaven la Carla i la Paula per acollir-les en el seu primer dia a Cardedeu. Visitar una mica Cardedeu, ensenyar-los el bàsic del poble i avui és el primer dia que comencen l'institut. Jo crec que ens portem ja molt bé i per mi està sent bastant fàcil perquè ella s'està adaptant superbé i jo l'estic ajudant també. Amb aquest primer dia de classes comença l'intercanvi d'alumnat entre Catalunya i el Quebec, promogut des de l'assignatura de francès. Les dues canadenques viuran a Cardedeu els 3 primers mesos del curs. M'agradaria molt aprendre espanyol i una mica català i fer-nos amics, aprofitant veritablement el temps que sóc aquí, perquè això no et passa gaire sovint. Crec que el que m'ha xocat més són els àpats, perquè nosaltres al Quebec no mengem tant com aquí, ni tan sovint. A més, fa calor realment tota l'estona i fa més sol que pluja. La Paula i la Carla viatjaran al Quebec a completar l'intercanvi durant el segon trimestre. Avui compartim amb vosaltres un aniversari d'una cardedeuenca molt especial. És la Teresa Mauri i Selva, de Can Xaparret, que ha arribat als seus 100 anys. Dimecres va rebre la medalla centenària de la Generalitat de Catalunya. Ho va fer acompanyada de la seva família i també d'una càmera de televisió de Cardedeu. Des d'aquí, per molts anys. 100 anys no es fan cada dia, cosa que pot afirmar la Teresa, resident al nostre poble des de gairebé tota una vida. Per això, quan s'arriba a edat tan extraordinària, des de la Generalitat s'otorga la Medalla Centenària, entregada en aquest cas per dos membres pertanyents al sector de benestar social i família i també per l'alcalde de la vila, Enric Oliver, a més dels seus familiars més propers que no es van voler perdre tal esdeveniment. Abans de l'entrega de la medalla es va llegir un discurs sobre el significat d'aquesta i finalment l'alcalde la va entregar a la homenatjada, molt agraïda per aquest detall. La Teresa va néixer a Can Julià Xic del Fou i va ser la germana gran de 3 germans. Hi havia la Teresa, la Maria i el Jaume. I ella va ser la gran. Va ser modista, va estudiar per modista i tal. I llavors, quan es va casar amb el meu avi, va venir a viure a Can Xaparret, que és aquí a Cardedeu, casa nostra, diguéssim. Sempre està a punt per tothom, aquí a casa, i ha vingut tothom aquí a casa. Aquí a casa sempre ha sigut ben rebut tothom. I és ella que és acollidora, perquè deia, tot plegat un plat més.
Teresa, considerada per la seva família com una persona riallera, fàcil d'estimar i sobretot molt hospitalària, va disfrutar d'una vetllada amb les persones més properes a ella i va poder lluir en un dia tan especial d'una família molt unida. Des de divendres, a l'Espai d'Arts l'Estació és allà s'hi pot veure una nova exposició de l'artista multidisciplinar David Ibernon. Dibuix, litografia, pintura, collage, amb un tret distintiu, que és el color taronja. Els elements que presenten podien semblar inconexos, però la curiositat i una ment oberta et pot fer trobar l'explicació. Un denominador comú uneix les obres de David Ibernon a l'Espai l'Estació és allà. És el color taronja, un color que acompanya aquest artista multidisciplinar des de fa molts anys. Diu que li fa de guia, de llum, i als espectadors possiblement els produirà també una sensació d'atracció. L'obra, particular, singular, que uneix diferents elements en principi inconexos, desperta certa curiositat, però a l'espectador ningú li explicarà el per què. David Ibernon és contrari als típics fulletons que solen acompanyar les exposicions i que descriuen o expliquen l'obra. Per ell és molt més interessant que l'obra en si sedueixi, sense explicació racional prèvia que pugui condicionar el públic. Jo sempre dic que suggerir és molt interessant perquè d'una cosa, que pot ser la vaga que passa, tu penses moltes coses, això et suggereix moltes coses. Tu sí que pots pensar, ostres, mira, igual ve d'allà una vaca volant, una vaca no sé què, una vaca amb una cosa a sobre. Això té unes suggerències. Clar, si tu ja descrius que la vaca va d'un lloc, ve d'un altre, del que sigui, tot això concreta l'explicació, l'argument concreta molt el que tu estàs dient i només és allò, perquè ja ho has dit i només és allò. L'altre és tot al revés, és plantejant allò pot cabre tot. A l'exposició que es va inaugurar divendres a l'estudi d'art Jordi Aliguer s'hi poden veure fotografies, litografies, una peça de dibuix, collage i pintura en volum. Ibernon diu que l'elecció dels elements que inclouen les seves obres és aleatòria. És un perquè sí, però amb un treball previ darrere. Agafo objectes i elements de la infància, que ja conec, amb els que jugava d'una manera pensant unes coses i ara jugo d'una altra, o els caracteritzo, els vesteixo, els he passat al meu món, al meu filtre, aprofito per posar-los en l'entorn que tinc ara. Abans jugava d'una manera, ara jugo d'una altra amb una altra informació. Però hi ha unes eines i uns icones, unes referències, una cosa que és la mateixa. Llavors, això queda reflectit en moltes obres. Ibernon, natural d'Igualada, ha treballat també en muntatges teatrals i performance i en prepara una per mitjans d'octubre on el menjar tindrà un paper destacat. I ja van 19 nits de gala de l'Escola de Ball Josep i Carme. Podem considerar-ho ja tot un clàssic. I ja sabeu que sempre busquen un punt d'innovació, una història o una temàtica que lligui totes les seves exhibicions de la nit. Aquesta vegada, la interacció entre un avi i la seva neta. Fem un tastet de generacions i d'estils musicals que es van poder veure dissabte al Centre Cultural. Dissabte al vespre, el CQK va escenificar la 19a edició de la gran nit de gala organitzada per l'Escola de Dansa Josep i Carme de Cardedeu. L'espectacle va tenir com a fil conductor una divertida discussió d'un avi amb la seva neta. La nena no volia anar a dormir i tenia ganes de veure la televisió. Avi, com és que avui ens fa de cangur? Amb aquest pretext guionitzat, un dels narradors, l'avi, actuava a l'escenari mentre que el paper de la nena es va interpretar exclusivament amb la veu des de les cortines. Entre diàleg i diàleg, ballarins i ballarines de totes les edats mostraven el seu talent en matèria de balls de saló. Es van dur a terme coreografies tant en grup com en parella i es van mostrar danses d'estils ben diversos, des del més clàssic vals fins al jazz modern, deixant lloc també a la dansa oriental. D'altra banda, també va aparèixer la campaneta de Peter Pan i es va fer al·lusió al conte conegut de la Blancaneus. Així doncs, es van alternar la interpretació teatral i la dansa. Amb una posada en escena en què figuraven alguns cartells cinematogràfics infantils, va aparèixer també l'estètica del Charleston. El públic era majoritàriament adult i l'acte, que va tenir una durada considerable, va acabar obsequiant els alumnes i components de l'escola amb unes figures i una panera acompanyada per un enorme peluix.
Aquest estiu, la de Marisa Laberta ha estat de gira. Ha dut les seves cançons a ciutats i pobles de Catalunya en una ruta per teatres, recintes, sales i auditoris. Més de 10 persones l'han acompanyat en aquesta gira per Vilanova i la Geltrú, Puigcerdà o Amposta, entre d'altres localitats. Les imatges que veiem són de la seva actuació a la primera edició del festival Loc Los Camoy, a Lleida, un festivalet de Ponent que vol oferir oci per les famílies amb canalla d'entre 0 i 12 anys. Fent carretera amb la Damaris, també hi anaven músics de Cardedeu, actors, coristes i tècnics de so. I seguim amb els clàssics en el calendari de Cardedeu, ja que us parlem d'un que té origen al 1995. Aquest cap de setmana ha tingut lloc la Fira d'Antiguitats, tota una oportunitat per comprar articles que no es poden trobar a les botigues convencionals. El passat diumenge al matí es va celebrar una nova edició de la tradicional Fira d'Antiguitats al Parc Pompeu Fabra, un esdeveniment que s'organitza des de 1995. Enguany és la quarta ocasió en què Cardedeu acull aquest mercat. Antiquaris i brocanters de diversos punts de Catalunya i Espanya van exposar tota mena de peces ben curioses al públic interessat. La feina d'aquests venedors consisteix en comprar i vendre objectes utilitzats amb menys de 100 anys. També donen l'opció als compradors d'adquirir peces restaurades i d'intercanviar objectes. Nosaltres fem 4 a l'any i ara ens queda aquesta que estem fent ara i el 22 de novembre. De tota Catalunya i bastanta gent de l'Aragó, de València. Hi ha unes dates, nosaltres el que fem és posar en contacte els antiquaris amb la gent que està interessada un determinat dia en un determinat lloc. En aquesta edició a la fira s'hi van poder observar peces ben peculiars com ara joguines, càmeres antigues, espases, quadres i mobles. Una oferta de productes ben variada que va atreure un públic ben divers. Una cita que els amants del col·leccionisme no es podien perdre. Doncs fins aquí el Cardedeu Informatiu d'avui dilluns. Us animem a seguir l'actualitat de Cardedeu a través de les nostres xarxes socials a Facebook i a Twitter. En directe ens tornem a veure dijous, com ja sabeu, a partir de 2:15 de la nit. I recordeu que aquest dijous a partir de les 7 podreu seguir el ple municipal en directe des de Televisió de Cardedeu. I a continuació seguim regirant imatges de l'arxiu. Abans d'acomiadar-nos d'aquesta emissió, recuperem el capítol del Batalletes, que recorda com era abans la plaça de Sant Corneli. Bona nit, descanseu.